Des del Departament de Gestió Responsable del Territori hem volgut donar suport a una iniciativa que es porta ja fa molt de temps, des del projecte realment de pintura de murals, d'art urbà al carrer, ara us explicaran ells molt millor, i hem vingut ací a l'entrada del que és el barranc de Borrell, perquè fou una de les zones afectades molt gran per l'incendi de Marxuquera l'estiu passat, i volíem també dignificar i recalcar que estàvem ací, perquè és una zona en la que es va iniciar un projecte molt engreixador, que va ser Marxuquera Verda, i com tenim la idea i la certesa que el 2020 farem Marxuquera Verda 2, volíem tindre ací un mural també que representara efectivament uns ànims. En aquest cas jo crec que s'està veient, que és una rabosa, una gineta i un mussol, i jo crec que millor ells us explicaran també la decisió, el significat i tal, però nosaltres encantadíssims que hàgiu pensat en un paratge com Marxuquera i que hàgiu pensat en un entorn, en aquest cas, devastat pel foc, però amb intenció de recuperar, i el que estem invertint molts esforços i molts diners per portar un dels vostres murals a aquesta zona. Des del Departament de Cultura continuem treballant el Service Urban Project, continuem treballant l'art urbà a la nostra ciutat, en un artista molt consolidat com és Eleman, i en una petició de la regidora i del Departament de Gestió Responsable del Territori, també en una zona on no s'havia encara intervingut, que era Marxuquera, i que era important també dignificar l'espai i caplegar l'art urbà. Continuem treballant, esta setmana també estan els companys de Dèmia i el projecte continua, i en aquest cas en una obra sensacional que podeu vindre tots a veure i que s'ha fet amb molta estima i amb molta cura gràcies també al Departament d'Alicia. Primer que res voldria presentar a Eleman, és l'artista encarregat, també presentar-vos a Sergio, que a partir d'ara farà la part més institucional del projecte, explicarà els murals, els artistes i tot, i vos deixen Sergio, que vos va fer la presentació de per què s'ha elegit a Eleman. La veritat és que és un plaer poder comptar així amb Eleman, un company, artista també, perquè jo som artistes també. Aleshores, un plaer poder comptar amb ell, perquè la veritat és que és l'artista, tenia que ser ell, a l'hora de vindre així a pintar a Marxuquera. Un artista molt compromès en el que és la situació global que estem patint tots avui en dia, tots i totes. Aleshores, era impossible no tindre-lo així, és un orgull que estiga per a tots nosaltres, que pugui estar així, representant. A més, posarà al costat un xicotet, un fragment d'una poesia d'un autor valencià i res. La veritat és que és un artista molt compromès, com diem, que mima els detalls, inclús a l'hora de pintar els plastiquets. És una persona que no dubta en arreplegar tot el que fa i no deixar cap brutícia, i és un plaer, i és una alegria poder contar amb artistes així, compromesos al 100%. Lo has explicado bastante bien, ¿no? Un poco. Sí. Bueno, me has vendido muy bien, más bien. La idea, me comentaron de intervenir en un espacio. Yo no conocía este sitio, pero sí me habían hablado sobre el incendio, ya lo conocía. Pero al venir aquí, la verdad y ver el entorno tan desolador, que ya empieza a resurgir otra vez, ¿no? Y al final la naturaleza se arregla bien. Pues aparece una rabosa, que en Aragón se dice igual, la jineta y el búho, que de alguna manera representan uno de tantos habitantes que hay en estos montes, que están huyendo del fuego. El fuego, digamos, que corre desde la derecha desde el búho, y pues viene apoyado con un poema de Miguel Hernández que habla sobre la venganza de los animales con el bosque. No voy a destripar el todo. Llevo 3 días, 2 días y medio, y me quedarán un par más. Para el domingo ya descansaremos.